De tots i totes. Començo la segona part del 8è workshop. Us presento en Jordi Canal, que tal com us he explicat anteriorment, a mi em sembla que és un model de biblioteca molt integrada en l'entorn de l'Hospitalet i també de Barcelona, i que ha fet, a part d'una col·lecció local molt interessant sobre novel·la negra, com ha expandit aquest fons, com l'ha comunicat als seus usuaris, com ha sortit de l'entorn seu cap a la ciutat. I aquí en Joan Miró també, que és un professor nostre que està molt interessat en els clubs de lectura, que és un dels que ha muntat un dels clubs de lectura, que està muntant un club de lectura actual ara per universitaris, i per tant també m'interessarà com ho has muntat tu. Per tant, no sé si he de dir alguna cosa més, que feu el favor d'aplaudir-lo, que és molt amic meu, perquè és molt bon professional. Bon dia. Bé, us explicaré primer una mica Us explicaré una mica primer el context de la nostra biblioteca. És una biblioteca que es va crear l'any 99, forma part de la xarxa de biblioteques de l'Hospitalet, són 8 biblioteques, hi ha la biblioteca Tecla Sala, que és la central, i 7 biblioteques de districte, i també forma part de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. És una biblioteca finançada per l'Ajuntament de l'Hospitalet i l'Ajuntament d'Esplugues i per la Diputació de Barcelona. Dóna servei a 2 barris de l'Hospitalet, el de Pubillacases i el de Can Serra, i un barri d'Esplugues, el barri de Can Vidalet. La biblioteca està a la frontera dels 2 municipis i, per tant, els 2 ajuntaments van arribar a un acord de finançament d'un equipament compartit. En aquests moments tenim 21.769 usuaris. Al barri hi ha unes 52.000 persones. És un barri que es va crear amb la immigració interior dels anys 50-60. Són barris crescuts de qualsevol manera, i a partir del 2000 va venir una gran onada d'immigració externa, i en aquests moments dels nostres usuaris n'hi ha un 66% que són de nacionalitat espanyola i un 34% d'altres nacionalitats, entre les que destaquen Equador, Bolívia, Perú, Marroc, Pakistan, Índia i Colòmbia. El 53% dels usuaris són dones i el 46% són homes. La biblioteca té una condició perifèrica respecte de Barcelona, estem a l'Hospitalet, i inclús perifèrica de l'Hospitalet, perquè estem en un extrem tocant Esplugues. Llavors, el repte que ens vam plantejar era com ens donàvem a conèixer des d'aquesta doble condició perifèrica. És a dir, comunicar serveis i activitats d'una biblioteca pública en un món en què hi ha una biblioteca a cada barri i a cada ciutat és bastant difícil, perquè, a més a més, la tirada que té la ciutat de Barcelona d'alguna manera tapa una mica tot el cinturón. I a més en un barri on els hàbits de lectura són molt baixos. El que ens vam plantejar va ser crear un fons especial de novel·la negra, de novel·la i de cinema negre, bàsicament, de gènere negre, a partir d'un model que s'havia instaurat a les biblioteques públiques catalanes als anys 90, que era la creació de fons especials. Normalment es creen fons especials per donar servei a necessitats de l'entorn. És a dir, una de les primeres biblioteques que va fer un fons especial va ser la Biblioteca Sant Roc,
a Badalona, un barri amb molta immigració, es va fer un fons de flamenc. Llavors, moltes biblioteques han anat creant fons especials segons les tipologies de la població que hi havia al seu entorn. Nosaltres el que ens plantejàvem era fer just al revés, és a dir, crear una oferta en un lloc on no hi era per crear una nova necessitat. Havíem vist que en tot el sistema de biblioteca pública catalana no hi havia cap biblioteca especialitzada en gènere negre. Les universitats tampoc era un tema que tractessin massa i llavors pensàvem que el tipus de literatura negra i policíaca és un tipus de literatura popular, fàcil d'enganxar inclús en gent que no té costum de llegir habitualment perquè les trames són molt potents, perquè els personatges moltes vegades són serials, per tant quan acabes una novel·la tens altres novel·les per llegir. Llavors també volíem atraure a una tipologia d'usuaris que normalment no van a una biblioteca pública de la perifèria de Barcelona. És a dir, les biblioteques estan pensades de tal manera que donen servei al seu entorn i com que són totes bastant clòniques, cadascú va a la que té més a prop de casa. Nosaltres ens ho plantejàvem d'una altra manera, era dir, si quan tu vas al cinema et mires la cartellera i tries la pel·lícula i et desplaces al cinema que fan la pel·lícula que t'interessa, per què la biblioteca pública ha de tenir sempre el mateix tipus de fons, adreçat a la mateixa tipologia d'usuaris? I llavors nosaltres el que volíem fer era una oferta que atragués gent de Barcelona. És a dir, hi ha costum de fer consum cultural de la perifèria cap al centre, la gent va a Barcelona a fer coses, museus, cinemes, però poques vegades la gent del centre de Barcelona es desplaça a la perifèria per fer consum cultural. Ens semblava que com a repte podia ser interessant, primer perquè la gent de Barcelona sortia del centre de Barcelona i veia que al cinturón no hi ha lleons, la gent s'assembla bastant a la resta de la gent, i fer aquesta mescla d'usuaris i de ciutadans semblava divertit. Abans d'obrir la biblioteca jo havia anat a París a veure la Bilipo, la Biblioteca de Literatures Policials. És una biblioteca de la xarxa de biblioteques públiques de la ciutat de París que tenen biblioteques públiques i biblioteques especialitzades. Aquesta és una biblioteca especialitzada que rep el dipòsit legal de la Biblioteca Nacional. Vindria a ser pràcticament com una divisió de la Biblioteca Nacional que guarda tota la producció policíaca del segle XX produïda a França. De fet, és una biblioteca només per especialistes, no hi ha préstec i bàsicament és per escriptors, per guionistes, per historiadors, per gent que treballa al fons. A nosaltres just ens interessava fer un altre tipus de biblioteca, una biblioteca pública que donés servei, com qualsevol altra biblioteca, al seu entorn i al mateix temps amb un fons que travessés transversalment tot el fons de la biblioteca. El primer que vam fer va ser definir una mica les seccions i els continguts de cada secció. Llavors, per exemple, hi ha una secció de novel·la que aplega tots els gèneres, subgèneres, etiquetes i tota la terminologia que es podria que ha generat el gènere negre i policíac. Per tant, hi hauria des dels precursors, la novel·la d'enigma, la novel·la policíaca, la novel·la negra, l'espionatge, la novel·la crònica, les noves novel·les negres i policíaques que han sorgit a partir dels anys 70, novel·la policíaca històrica, novel·la policíaca de campus,
la gai i lèsbica, l'afroamericana, els pastitxos, i llavors etiquetes com la novel·la negra nòrdica, el fiction crime, el femicrime, la novel·la negra mediterrània i inclús les fusions amb altres gèneres. Hi ha el ciberpunk, el cibernoir, l'steampunk, que són variants de la novel·la policíaca ambientades o en temps futurs o en temps passats, però ambientats, per exemple, en èpoques victorianes, però amb elements de cibernètics. Llavors, a la part de no ficció, ens vam plantejar recollir el màxim possible de la producció catalana i espanyola sobre novel·la i cinema negres, tant publicacions comercials com generades per festivals, congressos. Llavors, monografies de qualsevol tipus relacionades, monografies, biografies sobre autors i directors, i la relació del gènere amb altres disciplines, amb art, amb música, amb gastronomia, i també una part, diguem-ne, dedicada a la criminologia, casos reals i crim organitzat. L'apartat de cinema es vam plantejar això, el suport primer amb VHS, després amb DVD, de cinema clàssic, del típic film noir americà dels anys 30, 40 fins als 60, el nou cinema policíac, el neo-noir, que apareix a partir dels 70 fins ara als Estats Units, el cinema policíac europeu, sobretot francès, anglès, italià, les noves aportacions del cinema asiàtic. El cinema criminal asiàtic darrerament és un cinema molt actiu, i llavors la producció catalana i espanyola. En l'apartat de música ens vam plantejar, era bàsic, les bandes sonores del cinema negre, però també un tipus de música que està relacionada, que podria ser els narcocorridos, la música que genera la màfia, i després determinats línies de jazz, com poden ser el jazz noir o el crime jazz. Premsa especialitzada, fanzins, revistes sobre el gènere negre, anuaris. A l'apartat de còmic, una mica, bàsicament, adaptacions a còmic de novel·les policíaques i una mica tot el còmic i novel·la gràfica de gènere negre. Llavors tenim també un apartat de material menor, que aquest no el tenim catalogat, que serien cartells, programes de mà de festivals, de congressos, d'exposicions. I llavors també ens vam plantejar que havíem de fer recursos digitals al voltant del gènere. Això seria una mica el que vam plantejar-nos com a fons. Per tant, diguem-ne, és un fons amb diferents suports i que d'alguna manera pràcticament va de banda a banda de la classificació decimal. A partir d'aquí ens vam començar a pensar en quin tipus d'activitats hauríem de fer al voltant d'aquest gènere per donar-lo a conèixer. La primera va ser la creació d'un club de lectura de novel·la negra. Aquest club funciona des del gener del 2000 i és el primer club de lectura de novel·la negra que s'ha creat a l'estat espanyol. En aquests moments n'hi pot haver perfectament una cinquantena escampats per l'estat,
Tot i així, jo diria que Catalunya i sobretot la província de Barcelona és la província més activa en quant a la creació de clubs de lectura. El club de lectura ens el vam plantejar com un club de lectura per donar a conèixer autors i obres de diferents corrents dintre del gènere. Per tant, no repetim mai cap autor, intentem que hi hagi un cert equilibri entre autors clàssics i autors moderns, entre homes i dones, entre la distribució geogràfica. És evident que aviat serà a prop d'un centenar dels llibres que hem llegit al club. Hi ha una majoria d'autors americans, hi ha una bona representació d'autors espanyols, però hi ha una distribució geogràfica important. Hem llegit autors algerians, japonesos, aquest any en llegim un de turc. La idea és una mica veure la novel·la negra que es genera a diferents llocs del món també. A partir d'aquí també hem creat clubs de lectura puntuals per a esdeveniments concrets. L'any 2005 es va crear l'any del llibre i la lectura i l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona ens va encarregar la creació d'alguna activitat. Suposo que havien fet un pla d'activitats que els hi va resultar segurament allò una mica d'alta cultura. James Joyce i la seva obra, Proust i la Madalena. I llavors vam pensar, home, si es tractava de fomentar la lectura, s'havia de fer alguna cosa també d'un tipus de literatura més popular. Vam crear els clubs de lectura Guido Brunetti al voltant de l'obra de la Donna León, i llavors això es va fer en 10 ciutats de la província de Barcelona, al voltant de 10 biblioteques de la xarxa de biblioteques públiques. Cada biblioteca, el seu club, va llegir una de les obres de la Donna León i al final es va fer una trobada a una biblioteca de Sabadell, al Vapor Badia, i l'altra a la biblioteca La Bòbila de l'Hospitalet, amb la Donna León i el seu traductor al català i la seva traductora al castellà. També per BC Negra 2007 ens van encarregar la creació d'un club de lectura juvenil. És a dir, un dels problemes que té la lectura de la novel·la negra, més que la lectura, els lectors de la novel·la negra, és que ens estem fent grans. El lector de novel·la negra, el perfil seria dona a partir de 50 anys. Com a mínim una majoria de dones respecte dels homes, però bàsicament si no hi ha un relleu generacional això se'n va a fer punyetes. Llavors la idea era crear un club de lectura obert a gent jove, estudiants dels instituts d'estudis secundaris de Barcelona, i el plantejament va ser el mateix que amb els del Guido Brunetti. És a dir, 10 instituts van participar en aquests clubs de lectura, cadascun llegia una obra del Flanagan, de la sèrie de l'Andreu Martín i el Jaume Rivera, i al final es feia una trobada a la Biblioteca Jaume Fuster de Barcelona amb els 300 i pico de participants i els autors. Va ser realment una trobada sucosíssima perquè els adolescents li demanaven a l'Andreu Martín que quan el Flanagan tindria una nòvia com Déu mana, o coses realment importants. Llavors també, des de fa 3 anys, els vols de BC Negra, febrer, març, creem els clubs de lectura Crims.cat, que és un projecte que vam crear amb l'editorial Al Revés. L'editorial Al Revés té una col·lecció que es diu Crims.cat, de novel·la negra en català, i llavors ens semblava que la novel·la negra en català ha passat per èpoques bastant dolentes. Valia la pena fer un club de lectura
primer per donar visibilitat a la col·lecció, per acostumar la gent a llegir en català, per acostumar a la gent a conèixer els autors de novel·la negra en català. Això ho fem un parell de vegades cada any i llavors l'editorial ens regala els llibres, ens porta l'autor i nosaltres, a més, després aquests llibres els matxaquem durant tot l'any a la biblioteca. I quan algú no sap què llegir, queda clar. Un crins.cat. Després, una altra de les coses que ens ho vam plantejar més recentment va ser la creació o la participació en rutes culturals al voltant del gènere negre. La primera que vam fer va ser la Marsella de Jean-Claude Tissot. Jean-Claude Tissot és un autor fantàstic marsellès, ja és mort, té una trilogia sobre Marsella fantàstica que us recomano i la idea era fer un recorregut a Marsella pels llocs que passen les novel·les de Tissot. Això ho vam fer amb la Biblioteca Marià Bairer d'Olot. Ens vam posar en contacte amb un catedràtic de la Universitat de Grenoble, amb el Georges Tiràs, que és un gran especialista en Vázquez Montalbán, però també en Bisó, i llavors ell es va preparar una ruta fantàstica i 20 persones vam tenir el plaer de passejar per la Marsella que es descriu a la trilogia negra. Bullaveses incloses. Bullaveses incloses. Després, això va ser el 2013, a la primavera del 2013, a la tardor del 2013 es celebrava el 10è aniversari de la mort de Vázquez Montalbán i llavors vam dir que també calia fer una ruta pel Raval del Pepe Carballo i vam fer una mica el mateix a Barcelona. L'any passat en vam fer una altra, que era Barcelona 1912, la vampira del carrer de Ponent. A Barcelona, a començaments de segle, es va descobrir Enriqueta Martí, una dona que es dedicava a segrestar nens, i llavors a partir d'aquí es va crear una llegenda que ha aparegut en 3 o 4 novel·les, des de La mala dona del Marc Pastor fins al misteri de la calle Poniente del Fernando Gómez, El cielo bajo sus pies de l'Elsa Plaza. En Pierrot també havia fet els diaris d'Enriqueta Martí. Inclús darrerament ha sortit un parell d'assajos desmuntant aquesta llegenda, però vol dir que d'un personatge que era pràcticament oblidat se n'han fet rutes literàries, obres de teatre, musicals, s'havia parlat de fer una pel·lícula, vol dir que era un personatge com a mínim curiós. Després també una altra manera que vam plantejar-nos de projectar la biblioteca i sobretot la ciutat cap enfora va ser en la creació del Premi Elac Confidencial. És a dir, si la biblioteca estava especialitzada en gènere negre, semblava bastant lògic que estéssim al darrere de la creació d'un premi literari. Vam fer un projecte, el vam presentar a l'Ajuntament, a l'Ajuntament li va semblar bé, vam buscar una editorial per la publicació del llibre, va ser Roca Editorial, i a partir del 2006 es va convocar el Premi Elac Confidencial. Premi Internacional de Novel·la Negra, 12.000 euros de dotació i la publicació del llibre a la col·lecció Criminal de Roca. La idea era, amb l'onada migratòria que havíem rebut de Llatinoamèrica, molts llatins s'instal·laven a l'Hospitalet, però en canvi l'Hospitalet és la segona ciutat en població de Catalunya, però en canvi surt poquíssim als medis de comunicació i generalment per coses dolentes, és a dir, un atracament a l'Hospitalet, un assassinat a l'Hospitalet.
ens interessava una mica projectar també una altra imatge, i era projectar una imatge a la resta de l'Estat i a Llatinoamèrica de l'Hospitalet, ciutat de cultura, de lectura, ciutat al voltant del gènere negre. Després també, des del 2011, vam fer un altre concurs, que era el concurs de microrelats negres de la Bòbila. Aquest el fem amb el Centre Cultural La Bòbila i amb la col·laboració de l'editorial RBA. La idea és la creació de microrelats de 140 caràcters que s'envien per Facebook o per Twitter, i al final hi ha un jurat, decideix qui és el guanyador i es fa un vídeo que es penja a internet amb els guanyadors. I normalment també es fa una publicació electrònica en què recull tots els microrelats que s'han publicat o que s'han presentat en aquell any. Aquest és el logo del fons. Havia descuidat. Sí, tornem a posar el logo, sisplau. Deixa'm dir una cosa que no has dit, que és molt interessant. Jo, quan va crear el logo aquest del LA Confidencial, és l'Hospitalet Confidencial, però era l'època que va sortir la pel·lícula Los Ángeles Confidencial. Vull dir que té una genialitat extra que ell no ha dit perquè s'ho sap de sobres, però jo sempre que entro en el seu web penso que va ser una idea molt i molt bona i que per això m'ha fet gràcia interrompre't. No, a mi m'agrada molt James Ellroy, penso que és el millor autor de novel·la negra pràcticament de tots els temps, i llavors jugar amb el títol d'una de les seves obres més conegudes ens semblava que podia anar bé. Aquesta és la façana de la biblioteca. El fulletó del fons especial. La diversitat de suports i de fons. El premi. Ara aquest any l'ha guanyat Daniel Santiño, un mosso d'esquadra, amb Els criminers de l'opio, una novel·la que a més passa a l'Hospitalet. Per tant, també hem aconseguit una mica que, a més de l'Hospitalet es converteixi en un territori de ficció literària. El concurs de microrelats. Llavors també, a més d'aquestes activitats que us explicava, fem trobades amb autors, fem presentacions de llibres, trobades amb especialistes, amb traductors. Aquest és el fanzine LA Confidencial. El fanzine funciona des del setembre del 99, o sigui, 6 mesos després d'obrir la biblioteca vam començar amb el fanzine, i cada número està dedicat a un tema monogràfic. Els 2 darrers han sigut els polítics escriptors de novel·la negra, un ventall de polítics actuals que escriuen novel·la negra. Sí, n'hi ha un munt. Des del PP fins a iniciatives hi ha un ventall important. I llavors, a partir d'aquí, una mica quines eines fèiem servir per projectar activitats, serveis de la biblioteca. El primer va ser a l'Infobòbila. L'Infobòbila va néixer al cap de 2 o 3 anys d'obrir la biblioteca i era una llista de distribució, una llista de correu electrònic amb notícies. A partir de l'octubre passat això s'ha convertit en una newsletter, però bàsicament és el mateix. És a dir, tenim uns 800-900 subscriptors que són periodistes culturals, escriptors, associacions, usuaris de la biblioteca
i llavors els hi anem enviant un, dos... L'Antònia és una de les subscriptores. És gratuïta, Sí, sí. Jo he donat l'adreça a diverses persones, Des del blog de la Bòbila us podeu subscriure. L'altre és el blog de la Bòbila, que és un blog també bàsicament d'informació al voltant del gènere i després d'informació de la biblioteca. Sí, vam començar parlant bàsicament al blog de la Bòbila del que fèiem, de nosaltres, fins que ens vam adonar que la gent ens importava un pito a nosaltres. Clar, és el gran problema que tenim els bibliotecaris, que ens pensem que som el centre de l'univers i resulta que clar, els usuaris venen a les nostres biblioteques no per nosaltres, sinó pels nostres fons. Llavors vam dir, home, potser és un bon moment de canviar i en lloc de parlar de nosaltres parlem del fons que tenim. Llavors el que fem és una recomanació diària, un document cada dia, que pot ser llibre, pot ser una pel·lícula, un CD, alguna cosa al voltant del gènere. I llavors la informació, un parell de notícies del dia relacionades amb gènere negre. Entrevistes amb autor, ressenyes de novetats. També una altra cosa que posem al blog són les recepcions editorials. Històricament, les editorials i les biblioteques sempre han tingut com mala sintonia. O sigui, els editors ens veien com un lloc que comprem un llibre i el deixem a 50 persones i per tant deixem de vendre 49 llibres. És evident que això no és veritat, que nosaltres el que fem és crear consumidors culturals i per tant són els editorials els que ens haurien de pagar nosaltres, però ja que no ens paguen, el que sí que vam veure que per les entrades que tenia el blog i tal, els interessava ser-hi. Per tant, el que fan és, moltes vegades ens envien els llibres un parell de mesos abans que surtin a la venda al públic. Això ens descarrega, per una banda, el pressupost de la biblioteca, perquè no hem de comprar determinats llibres que ja ens arriben directament de les editorials, i per l'altra, el gran problema també de les biblioteques és que moltes vegades no disposes de pressupost o tot és més lent i per tant les novetats no les tens immediatament. D'aquesta manera moltes vegades les tenim abans que surtin al mercat. Llavors, una altra de les activitats que havia oblidat de mencionar era els cicles de cinema negre. També des del 2003 fem 3 cicles de cinema negre a l'any, cicles de 4 pel·lícules, bàsicament per veure l'evolució del gènere i a partir de fer revisions de la filmografia d'un director, d'un actor, d'una temàtica. Per exemple, avui acabem un dels cicles que era 3 versions del Falcó Maltès de Dashiell Hammett. El proper cicle, que serà al maig, es titularà L'amor viatja en tren i seran 4 pel·lícules d'assassinats en trens. Perdona, això ho feu a la biblioteca? Sí. Jordi, perdona, no pots desplegar el blog per anar mirant coses? No, perquè és una pantalla. Llavors, del blog de la Bòbila. El blog, per exemple, amb dades estadístiques del 2014, va rebre 17.237 usuaris, que van fer una mica més de 25.000 sessions i es van consultar unes 51.000 pàgines. Sessions? Sí. De què? Sessions de consulta? De consulta. Aquesta sala que feu al cinema negre, quin aforament té? Unes 70 persones. No l'omplim mai.
No l'ompliu? No. Anava a dir, home. No. L'Hospitalet és molt gran, però... No, però a veure, els cicles venen una mitjana de 20-25 persones. Pensa que moltes vegades són pel·lícules que tenim en préstec a la biblioteca, per tant, molta gent prefereix agafar-la i veure a casa seva. Però també ens semblava que un barri de 50.000 persones on no hi ha cap cinema comercial i amb moltes generacions noves que segurament no han anat mai a un cinema, pensàvem que era important la història de veure col·lectivament una pel·lícula a les fosques, en silenci, bueno. I després que feu, això que m'has dit del Falcó Maltès, són 3 versions, jo no sabia que hi havia 3 versions del Falcó Maltès, per exemple, i les feu 3 sessions i llavors feu una mica de fòrum o alguna cosa o no? No. Simplement les 3 versions? Doncs això ja és diferent del cinema normal. Sí. A veure, el Falcó Maltès és una novel·la de l'any 30, a l'any 31 el Roy Del Ruth va fer una versió, el Falcó Maltès. A l'any 36 el William D. Eterle en va fer una altra i a l'any 42 John Huston en va fer una altra. Una novel·la que en 10 anys després de la seva sortida surten 3 versions, vol dir que alguna cosa passa. El Carteró també 2 vegades, sí. El Carter 4. 4? Sí. Llavors també dels usuaris del blog, ara el Google Analytics permet veure també el gènere dels usuaris i les edats. I ens surt que un 63,3% dels usuaris del blog són dones, un 36,7 homes i 37. I per edats, el tram d'edat que visita més el blog són el de 45 a 54 anys. Per tant, la percepció abans de tenir dades... 44 anys? De 45 a 54. La percepció de que el lector de novel·la negra s'envelleix es veu també amb els usuaris del blog. Després hi ha un 22% que tenen de 53 a 64 i un 22% que tenen de 35 a 44. La majoria dels usuaris del blog són d'Espanya, un 65%, però el segon país que el visita és als Estats Units amb un 18%. Vol dir que la comunitat llatina als Estats Units és activa. El tercer país és Argentina. I per ciutats, la ciutat de Barcelona un 34%, Madrid un 5,6% i Alea un 3,62%, i Alea és una ciutat de Florida, als Estats Units, i Nova York amb un 2%. Les consultes es fan majoritàriament des d'un ordinador, el 94%, davant de les tablets, un 4,5%, o dels mòbils, que és un 0,60%. I de les tablets, una gran majoria, el 67%, són iPads. El blog del Club de Lectura de Novel·la Negra. És un blog fa anys aquest que funciona, el vam redissenyar fa un any o dos, i bàsicament el que ens interessava era recollir en un blog totes les lectures que hem fet o que anem fent i poder-la agrupar de diferents maneres. Si a la part d'etiquetes es pot buscar per autors, per títols, però també per països i per dècada de publicació. Pots veure dels llibres que hem llegit del Club de Lectura, tots els que s'han publicat entre els anys 40 i 50, o quantes novel·les s'han llegit d'autors cubans.
Bàsicament perquè al llarg del temps arriba un moment que si no portes un control acabaríem repetint algun autor o inclús podríem acabar posant una mateixa novel·la que ja hem llegit. Ens explicaràs com organitzes això, el teu club de lectura? Com organitzes, com ho feu? A veure, és un màxim de 20 participants, hi ha llista d'espera. Però com ho anuncieu on? En el blog i en el mes? No, pràcticament ara ja quasi no ho anunciem. Ja no ho anunciem. És que nosaltres volem començar. I com començaries tu? Home, primer allò fent una difusió, cartells, el blog, el web... Llavors el que tenim és, des del blog et pots apuntar a la llista d'espera i llavors quan salta algú el truquem. Números clausos, 20 persones? 20 persones. 20 persones, que és un tamany que està bastant bé perquè tothom pugui parlar. És a dir, si és més gran, arriba un moment que et pots trobar que algú no ha dit res i la gràcia és participar. El nostre és un club de lectura especialment crític. Realment les novel·les les destripem. Ens agrada matxacar. Tenim clar que que els escriptors escriuen per nosaltres, que som els lectors, i que com a lectors tenim uns drets, i per tant no en deixem passar ni una, perquè no estaria bé. I els traductors en parleu? Sí, també. Sobretot allò quan trobes una... Traduccions dolentes. No, i a més amb això som especialment crítics. Per exemple, un dels números que vam treure, no sé si l'any passat o fa 2 anys, de l'ELA Confidencial, era males pràctiques editorials. I llavors ens dediquem a assenyalar llibres que estan mal traduïts, estan mal encolats. Tothom pot recordar la trilogia Millennium en català. Era un llibre que abans d'arribar a la meitat començaven a sortir pàgines. Dius, home, que som consumidors, doncs defensem els nostres drets. Llavors, llibres que la informació que hi ha a la solapa no es correspon en res amb el contingut del llibre, llibres que de vegades la informació de la solapa la treuen de la solapa de la versió en CD, en DVD de la pel·lícula, i que algun dels personatges a la pel·lícula canvia, i llavors et trobes que estàs llegint la ressenya d'un llibre en què surt un personatge que després no surt a dintre el llibre. Llavors penso que això s'ha d'assenyalar i ficar el dit a l'ull als editors perquè acostumin a fer la seva feina ben feta. I també com a motivació del personal que ve al club de lectura, perquè així dones més activitat a la gent, no? Llavors, una altra de les coses que també fem és participar al Festival BC Negre. El BC Negre és el festival de la ciutat de Barcelona. Perdona'm una pregunta, un moment i prou. Cada quan en muntes de club de lectura? Cada quan? En fem 6 a l'any. 6 a l'any, ja està. Vale, gràcies. El fem els mesos de gener, febrer, març, maig, octubre i novembre. Si traiem abril, que normalment és un mes que la gent acostuma a comprar llibres, juny, juliol, agost i setembre perquè a l'estiu la cosa baixa, i desembre perquè és un mes inhàbil de totes. Comença amb un pont, acaba amb un festival i no hi ha dies pràctics pràcticament per fer res. I després perquè ens interessava que la gent que llegia un llibre al club de lectura, si li agradava aquell autor, tingués temps per poder llegir altres llibres d'aquell autor sense sentir-se dir, és que ara no puc perquè és que tinc de llegir el del següent mes. És a dir, està bé que la gent llegeixi novel·la negra, però no cal que no només llegeixi novel·la negra o no només llegeixi els llibres del club de lectura. Després també tenim un canal de YouTube per recollir pràcticament tot el que va sortint, a part d'algun vídeo de producció pròpia que podem haver fet nosaltres, però tot el que va sortint amb medis de comunicació audiovisuals.
Clar, quan vam començar la biblioteca fèiem un dossier de premsa i ens trobàvem que podíem posar els articles que sortien sobre la biblioteca, però no, en canvi, els talls de veu de ràdios, els vídeos de televisió. I llavors, a partir d'aquí, va ser quan ens vam plantejar fer el blog, que recollia tot això i després de fer un canal de YouTube. Llavors també a Scribe hi tenim el repositori de documents de la biblioteca, que bàsicament s'hi poden trobar tots els ELACs confidencials, una revista electrònica que fem que és el Fons Especial, que són diferents aspectes del gènere negre, tots els programes de BC Negre des del començament i també des de fa un parell d'anys recollim programes de festivals de gènere negre d'arreu del món. Això és un geolocalitzador de biblioteques, llibreries i altres centres especialitzats en gènere negre i policíac. Aquest el vam crear l'any 2008, és un mapa de Google Maps, assenyalant a diferents llocs del món biblioteques, llibreries, centres especialitzats, i llavors si cliques a sobre la xinxeta et surt una fotografia del centre i a la web per connectar-hi. Els que estan en triangle en vermell són les llibreries que han tancat. O sigui que el geolocalitzador, que va començar com a un lloc per assenyalar els llocs arreu del món al voltant del gènere negre, també serveix per veure els estralls de la crisi financera que ens han muntat des del 2008 fins ara i anar veient com petites llibreries independents van caient d'una manera sistemàtica i bueno. Dintre els recursos electrònics que ens vam plantejar els vam agrupar en dos tipus. Un era les coses que trobàvem a faltar a internet, és a dir, no hi havia un geolocalitzador de biblioteques i de llibreries. L'altre va ser fer un directori de recursos electrònics presents a internet sobre el gènere negre, que va ser el generenegre.net, que era un directori de pàgines web agrupades, no sé, novel·la negra, associacions, novel·la policíaca històrica. Això funciona des del 2001 i segurament aquest any la tancarem perquè la quantitat de pàgines sobre gènere negre ha crescut d'una manera exponencial i realment porta molta feina veure els enllaços que funcionen, els que no funcionen. Després el fet que cada dia surten noves xarxes socials i per tant ja no tot està a les webs, llavors no tenia massa sentit. Però durant una sèrie d'anys penso que ens ha estat útil. Llavors l'altre és Cartellera Noir, que és publicitat, cartells i programes de mà sobre festivals, congressos, activitats al voltant del gènere. Aquí recollim una mica tot el que és imatge gràfica que genera el gènere. Això ho teniu publicat? No, això és un blog. Un blog. Un blog i també serveix una mica per veure quins esdeveniments hi haurà. Sempre hi ha informació d'un mes, 2 mesos. Per exemple, Santa Cruz Noir és un festival que es farà a mitjans de març. Per tant, els altres encara, els 2 primers encara són més recents, més cap enllà. A part d'això, després també ens vam plantejar crear recursos específics, és a dir, la presència, a pesar que tothom diu a internet hi és tot, és evident que hi ha tot el que hi fiquem, si no li posem no hi és.
Llavors ens vam plantejar que hi havia aspectes del gènere negre a casa nostra que no estaven presents a internet o no tal com pensàvem que hi haurien de ser, i llavors va ser quan ens vam decidir crear també alguns blogs o publicacions electròniques sobre determinats aspectes. Un era Pepe Carballo i els llibres. Això va néixer el 2003 com a un fulletó de la biblioteca. En realitat era un buidat de tota la sèrie de Carballo, de Vázquez Montalbán, de tots els autors i títols que cita a la sèrie. Ens semblava que tenia una certa gràcia com a bibliotecaris per una banda i com a biblioteca de gènere negre per l'altra, donar un cop d'ull a la biblioteca privada de Manuel Vázquez Montalbán. Com que nosaltres no podíem anar a casa seva i remenar-li les prestatgeries, que és el que ens hauria agradat fer, llegint els seus llibres sí que surten quantitat de títols citats, i a partir d'aquest recull llistat veus una mica també quins són els seus interessos. Hi surten llibres de política, hi surten llibres de poesia, hi surten llibres de gastronomia, hi surten clàssics, hi surten llibres actuals. Llavors, veient tot el llistat, realment veus els interessos de Vázquez Montalbán. Després també pel fulletó aquest vam parlar amb 4 persones perquè ens fessin un petit article per incloure en el fulletó. Un era en George Tiràs, l'especialista de Vázquez Montalbán a Grenoble. L'altre era el Carlo Andreoli, un italià que en aquell moment vivia a Sitges i que era el que portava la web no oficial de Vázquez Montalbán. Després un altre era en Vicenç Llorca, que era el president de Brigada 21, d'una associació d'aficionats a la novel·la negra. I l'altre era Raquel Rosenberg, una periodista gastronòmica argentina, també per parlar de la part de Vázquez Montalbán a Llatinoamèrica. Un cop vam tenir el fulletó aquest, vam parlar amb Vázquez Montalbán, havia de venir a presentar-lo a la biblioteca i això devia sortir a començaments d'octubre del 2003 i ell havia de venir a mitjans de novembre a presentar-lo. Entremig es va morir i llavors el que havia de ser la presentació d'aquest fulletó es va convertir en un homenatge a Vázquez Montalbán i el contingut del fulletó el vam penjar en format de blog perquè pogués ser consultat sempre. Un altre és el de Francisco González Ledesma, dossier de premsa. González Ledesma és un personatge encantador com a persona, és un escriptor genial. Tenia un problema que escrivia a màquina i per tant no tenia cap mena de presència a internet i llavors ens semblava com injust que en un món que cada vegada està més orientat a la xarxa un escriptor de la seva talla no tingués presència. I ens vam plantejar fer un dossier de premsa recollint tota la informació que trobéssim sobre ell, premsa, ràdio, televisió. I, de fet, aquí hi ha recollides articles des de l'any 45, en què en més de 20 anys va guanyar un premi europeu de novel·la que li va lliurar el Somerset Maugham, però que el llibre no es va publicar perquè la censura no la va deixar passar, fins a informació o articles que han sortit a finals del 14. Un altre és la Barcelona Méndez, continuant amb González Ledesma. Ledesma, d'alguna manera, després de la mort de Vázquez Montalbán, es va convertir una mica en el gran escriptor de novel·la negra a la ciutat de Barcelona i llavors ens semblava que també podia tenir gràcia fer
un bloc dedicat a la Barcelona del seu personatge, el Méndez. Llavors el que vam fer va ser buidar localitzacions també vam llegir tota la sèrie del Méndez, del González Ledesma, i vam anar traient localitzacions d'on passaven determinats aspectes de cada novel·la. I llavors vam també fer un mapa on localitzar aquests llocs, i llavors si cliques en algun punt d'aquest mapa doncs et surt el paràgraf on cita determinats llocs que poden ser bars, restaurants, places, però una mica també es veu una mica la distribució de la ciutat que trepitja el personatge molt concretament. Una altra era La cua de palla. La cua de palla, la primera col·lecció de novel·la negra en català, la gran col·lecció en català, no tenia cap mena de presència a internet. Edicions 62, que és l'editorial que l'havia publicat, pràcticament ni en fa menció a la seva web. Ens semblava realment allò injust. I llavors el que vam fer va ser això, un blog que recull tots els catàlegs de les diferents èpoques de la col·lecció, i després fa 3 anys amb l'Àlex Martín, un professor de català de la Universitat de Salamanca, vam fer un llibre sobre la cua de palla. Vol dir que a més també hem produït. Una altra, la revista Gimlet. Revista Gimlet, revista de Policíaca i de Misterio. Una revista que va sortir a començaments dels anys 80, va durar un any. La dirigia Vázquez Montalbán i en aquell moment hi participava el bo i millor de la cultura a Barcelona. Hi participava des d'en Peric fins al Xavier Domingo, el Xavier Coma, el Vázquez de Parga, la Maruja Torres, el Néstor Luján. Realment és una revista que va durar molt poc, però en canvi era important. Llavors, tenir els índexs, els sumaris de cada número de la revista i les cobertes. No la tenim digitalitzada? No la tenim digitalitzada perquè no sabem què passaria amb els drets d'autor. Com que estem en un país que els drets d'autor... Qui és el propietari? El propietari és... Se sap? Sí, el vaig conèixer fa un parell de 3 anys. Es va parlar inclús de fer-ne una edició facsímil, però llavors el cost que hi havia i van fer una prospecció en biblioteques, es va veure que en vendrien poques i no es va arribar a fer. Això es podria digitalitzar, Home, sí, seria interessant. De totes maneres, el que sí com a mínim, la gent té els sumaris i llavors ens poden, a partir que ho vam penjar, doncs de tant en tant reps un correu dient vaig darrere d'un article que va publicar l'Eduardo Mendoza que es deia Ensopegando en Nueva York. I llavors, els que anegem i els enviem. Per tant, teniu el paper, teniu tot. L'única cosa que no teniu és el permís per digitalitzar-la. Exacte. Sí, això és una joia, I el de la cua de palla també. Perquè és una manera, primer, de tenir una mica de visió una mica més llarga. És a dir, des del 2005 la novel·la negra està de moda, però també havia estat als anys 70-80, i llavors es pogués juntar aquests dos booms, que hi ha hagut una trajectòria. Amb aquest fons el que hem aconseguit és, per una banda, a la ciutat de l'Hospitalet, les seves 8 biblioteques, conformen un fons únic de ciutat, és a dir, qualsevol ciutadà pot demanar des de qualsevol biblioteca un document i hi ha un préstec interbibliotecari diari que li porta. Per tant, com que és un fons únic, nosaltres el que fem és fer créixer molt la part de ficció de gènere
i això estalvia a les altres biblioteques tingué de comprar determinats llibres que no cal perquè ja els tenim nosaltres. Després també ens vam plantejar aquest fons bàsicament com un fons de difusió. La nostra funció no és conservadora, no és crear un lloc on, tipus la Bilipo de París, es conserven els documents, sinó nosaltres el que ens interessa és que es facin servir, es facin malbé i que la gent els llegeixi. Per tant, diguem-ne, és un model absolutament diferent i ens interessa molt això, crear aquesta barreja de públics. O sigui, una biblioteca que hi ha les criatures que venen després del col·le, les mares que passen pel mercat amb el carro i passen per la biblioteca, els avis que venen a llegir els diaris, i entremig de tot això et trobes un periodista que està preparant el seu programa, n'hi ha un que dintre el món a RAC1, els dijous en fan un sobre crims amb el Pere Cullell. El Pere Cullell és usuari de la nostra biblioteca, ve a buscar informació, prepara el seu programa, se'n va. La Lilian Neumann, la crítica de novel·la negra del Cultures de l'Avantguàrdia, ve sovint a la biblioteca a buscar informació. Gent, no sé, que prepara una tesi doctoral. Ha tingut una italiana que feia una tesi doctoral sobre la Jiménez Barlet, o l'Àlex Martín quan feia una tesi doctoral sobre la novel·la negra a Catalunya. Llavors, crear aquesta barreja de públics penso que és bo perquè vol dir que quan la gent es coneix la vida és una mica més fàcil. Després també l'especialització ens ha fet visibles. Des de geogràficament on som, és evident que mai ningú havia sentit a parlar de la Bòbila. De fet, tenim biblioteques al voltant que és que no se'n sent a parlar. Ho hem aconseguit a base de projectar-nos cap enfora i de projectar un tema que no toquen les altres biblioteques. A més, això ens ha donat la possibilitat d'establir contacte amb gent concreta, amb periodistes culturals especialitzats en el tema, amb especialistes, amb escriptors. Si realment formem part de la cadena del llibre o del document, està bé també conèixer els altres agents, autors, editors, agents literaris, llibreters, lectors. Una mica trencar aquesta història de la biblioteca tancada en si mateixa, que li arriben uns llibres, té uns lectors, els hi deixa i dius, no, home, si ens interessa un gènere, també volem conèixer quina cara fan els escriptors que escriuen aquest gènere i els volem conèixer. I llavors, a partir d'aquí, la biblioteca, a part de participar a ABC Negra, també ha estat convidada a altres festivals, a Catalunya, a l'Estat espanyol, a França. Llavors, una mica, amb aquests 16 anys de biblioteca, el que hem aconseguit, jo penso, és una mica situar l'Hospitalet en el mapa de la novel·la negra a Catalunya i a Espanya. És a dir, el fet de mantenir una biblioteca especialitzada en gènere negre, d'haver creat un premi literari que té prestigi i que aquest any és la 9ª edició, el concurs de microrelats negres que hi participen unes 500 persones cada any. Tot això ha fet que sigui un lloc. L'equip, m'imagino, els col·laboradors que hi ha darrere d'aquests continguts, que has mostrat molts continguts, qui hi ha al darrere? M'imagino que... Contingut de fons?
Quin contingut de fons? Ramon, crida més. És que... Has parlat del blog del Nicky Meister de ple de continguts, planes webs, blogs, i al darrere, algú de la biblioteca, suposo que tu, i col·laboradors. A veure, bàsicament d'aquest tema me'n cuido jo i després també hi ha... Espera, que per si no els sents, corriré jo amb el micro. En principi, dels continguts me'n cuido bastant jo, però després tinc... Per exemple, hi ha una auxiliar que és la que pràcticament ha redissenyat tots els blogs perquè normalment quan saps què és el que vols fer, llavors busques l'eina que et pot anar bé, però és evident que hi ha gent que en sap molt més i que el pot fer el mateix però molt més atractiu. Llavors, bàsicament, jo diria que jo em cuido del 80-90% i la resta altres companys de la biblioteca. Però deus tenir, amb aquest bagatge, diguem-ne, m'imagino que hi ha predisposició també de col·laboradors. Has mencionat aquesta... Sí, home, és evident que quan algú ve a treballar a la biblioteca al cap d'un temps s'acaba sortint amb llibres de novel·la negra sota el braç, perquè és que, bueno... A més, el fet d'això, que per la biblioteca passin els autors, els coneguin, es perd bastant la idea aquesta de que l'autor del llibre, i acabes veient que és un senyor normal, que escriu per tu, i per tant, diguem-ne, li pots dir coses, inclús se'l pot increpar benèvolament, però penso que és bo. Però jo, si entenc ben Ramon, el que volia saber és quanta gent fabriqueu això. Quin equip de gent tens? A la biblioteca som 8. Aquí. Som 8 persones. 8 persones. Som 2 bibliotecaris, 4 auxiliars i 2 conserges. I amb això obrim 35 hores i mitja i fem tot això. No, però jo m'interessa més el contingut pels que es caracteritza la biblioteca, que són aquests blogs. De totes maneres, pensa una cosa, excepte el blog nosaltres el vam quantificar com una hora i mitja diària de manteniment. Això és molt important. Clar, abans de començar qualsevol feina, el que sí que mirem molt és si la podrem mantenir en el temps. Per mi és importantíssim no crear qualsevol cosa i després al cap de 6 mesos veure que no tens capacitat per mantenir-la i llavors veure quin cost de temps tindrà i qui ho farà. Llavors el blog és una hora i mitja, els ELACs confidencials normalment els faig al mes d'agost, faig tots els de l'any següent. Quants en fas? Sí, 6. I després la majoria dels productes aquests tenen una actualització d'un cop l'any. És a dir, el Mons Negres, el geolocalitzador, quan trobem una nova llibreria la introduïm, però pot passar mesos sense que no entrem res. El de Pepe Carballo i els llibres està tancat. El de la cua de palla, si surt alguna cosa interessant, la pengem, però si no, Gimlet també pràcticament està tancat. Vol dir que, en realitat, hi ha coses que han costat fer-les, és a dir, Pepe Carballo i els llibres vol dir llegir-te 20 i pico de llibres, fer un buidat de tots els autors, amb alguns trobar el títol, buscar l'autor i adonar-te que en Vázquez Montalbán es va equivocar perquè l'atribueix a un autor i és a un altre. Però un cop fet aquesta feina és penjar-ho i ja està. I, per tant, és també treure rendiment de... Fas una feina que t'ocupa X hores, però després en pots treure un rendiment a llarg termini. T'agradava la novel·la negra abans de ser director? Dius que t'agradava la novel·la negra abans de ser director. Sí, és que de fet la història és dir, com t'ho fas per anar a treballar content? Busques una feina que...
No, de fet, soc lector de novel·la negra, jo diria, des de l'adolescència, i llavors, una mica, quan em vaig presentar a la direcció d'aquesta biblioteca, diguem-ne, vaig fer aquest projecte perquè vaig pensar que m'ho passaria molt més bé. Ja m'agradava fer de bibliotecari, imagina't. Aquesta part de disseny gràfic, de marca, no? D'aquests negres, aquests grocs, això que s'ha fet alguna cosa? Això, aquest és la marca que ens va fer l'Ajuntament. En realitat, diguem-ne, jo des del començament vaig insistir molt que els colors de la biblioteca serien el groc i el negre, que són els colors del gènere, el groc per la novel·la policíaca, el Giallo Mondadori a Itàlia, el negre per la novel·la negra, per la sèrie noir francesa. La cua de palla, no? I la cua de palla, que junta els dos. Llavors, una mica, això ha obligat que després cada altra biblioteca ha tingut de triar un color a correcuita perquè cada biblioteca té... Però a nosaltres ens interessava molt. El del detectiu llegint amb l'Elac a sota, això és un reciclatge d'un catàleg anglès de venda de llibres per correspondència de fa, no sé, 20 o 30 anys, que vaig pensar que era just la imatge que necessitàvem. Llavors, hi ha qui em diu pirateig, jo penso que és reciclatge. És a dir, és donar-li una nova vida a una cosa que segurament ja no en tindria. Allà tens una paraula. No veies, no? Sí, Dolors. No, jo volia preguntar sobre les llengües, tant pel que fa a recursos específics, ja que el web és consultable arreu i té una bona acollida, això com s'ho han plantejat, i després també quan al fons, si per exemple els títols estan en diferents idiomes, es supliquen les adquisicions, per exemple la versió original i les diferents traduccions, o es limita? Llengües? Jo no la sento, La primera pregunta, les llengües. En quantes llengües tens reculls? I la segona, si tens un original amb les diferents traduccions, quan compres una... A veure, en principi tot el que és productes cap en fora. A l'ELA Confidencial ens el vam plantejar com publicació de la biblioteca, per tant, publicació en català. Els continguts moltes vegades són en castellà, perquè el que busquem és, per exemple, si és un monogràfic sobre un autor determinat, busquem un bon article de premsa i majoritàriament serà de premsa en castellà. L'edició del llibre moltes vegades també serà en castellà perquè es publica molt més en castellà que en català. En quant al fons, en principi el que intentem és comprar, bàsicament en català i en castellà, les novel·les traduïdes i evidentment les originals. I llavors en llengües estrangeres el que fem és que solem comprar els autors amb la seva llengua. És a dir, procuraríem no comprar un Andrea Camilleri en anglès, perquè penses que té bastant més sentit comprar-lo en italià. En canvi, miraríem de no comprar un Elroy en italià, tot i que en tenim algun, perquè la normal és que el llegeixi en anglès. De totes maneres, clar, el pressupost de compra tampoc és molt ampli i per tant el que procurem és comprar una petita part en llengües estrangeres però majoritàriament en català i en castellà. Teniu obres de consulta o de referència? Sí. En quines llengües? I en quines llengües? Les obres de consulta sí, les obres de consulta mirem de comprar tot el que es produeix en català i en castellà a Espanya i després comprem bàsicament en francès, anglès i italià. L'obra de consulta, sobretot, és a dir, obres produïdes als Estats Units, hi ha bastanta cosa, i a França, que és una mica el paradís del gènere negre.
a Itàlia cada vegada més, i llavors amb alemany tenim alguna cosa però molt poc, perquè no tenim gaires lectors encara en alemany. Quan tardes a preparar un club de lectura? Ara imagina, qui m'hi vulgui posar? Què haig de fer? Agafo un llibre que m'agradi molt i em busco 20 lectors. Sí. Què tardo per això? Per muntar tot això? Sí. Home, jo et diria que nosaltres el vam començar el gener. El primer, eh? Sí, el primer el vam fer. Vam començar al setembre a fer-ne publicitat i al gener el vam iniciar i hi havia 5-6 persones. Això després vam estar uns mesos amb 6, 7, 8 i va anar pujant i a partir d'ara és això, és cua. Vale, llavors de què es tracta? De que tu suggereixes uns quants llibres, on suggereixes un? No, jo el que faig és, jo vaig llegint per plaer, i llavors quan trobo un llibre d'aquests que dius, ostres, quina novel·la més fantàstica, dius, pel club. I aquest serà el que es llegirà l'any que ve al club de lectura. Vale. És que n'estem començant a muntar un, està aquí Joan Miró, professor de la casa. Estem intentant començar, el que va molt per bé, això m'interessa tant tota la logística. Sí, a part del de novel·la negra també en tenim un altre que és el T10, que és un club de lectura que seria un viatge de la Bòbila i llavors fins ara hem fet Nova York, hem fet Middle Europa, hem fet Rússia i ara estem acabant el de l'humor anglès. Llavors el que fem és, durant tot el curs, o sigui els 6 llibres que el Club de Lectura de Novel·la Negra serien de gènere negre, aquí són sobre un d'aquests temes. Agafem 6 novel·les sobre, ara per exemple, sobre humor anglès i durant el curs anem llegint. Agafar un fil temàtic va bé, jo penso primer perquè és més fàcil triar, és a dir, si dius, ostres, anem a llegir 6 novel·les, quines novel·les? Llavors, si busques un fil temàtic és més fàcil acabar triant perquè de la gran quantitat de novel·la que hi ha ja estàs acotant molt i després... I quan... Què dones? Per exemple, 15 dies per llegir? Un mes. Un mes per llegir el llibre? El que fem és... I us reuniu llavors al cap d'un mes? Sí. Una sola trobada? Una sola trobada. Una sola trobada que són 7, 8, una hora i mitja. I a la biblioteca que tens un exemplar? No, nosaltres comprem 20 exemplars. Comprem 20 exemplars, llavors els repartim als membres del club i llavors el mes següent, quan venen per la trobada, deixen el llibre, s'emporten el següent. Si hi ha algun llibre que és més gruixut, el deixem per exemple pel mes de maig, perquè a l'abril no hi ha sessió, i llavors tens 2 mesos per llegir-lo. Mirem bastant també això, el tema dels gruixos és important. Per exemple, ara quan vam fer el de novel·la russa, hi havia grans clàssics que ens haurien vingut molt de gust fer, però que en canvi els hi poses Guerra i Pau i et queda sense club de lectura. Clar, tampoc és plan. Llavors és important buscar llibres que pel contingut donin joc de discussió. El pitjor que pot passar en un club de lectura és que facis una ronda i tothom digui «Es muy bonito, me ha gustado mucho». Això és el pitjor que pot passar. Perquè, clar, amb això, en 5 minuts te'n vas al carrer. En canvi, quan hi ha gent que els agrada, gent que no els agrada, aquí ja comença. I quan a dintre de la novel·la hi ha algun tema que es presta a ser discutit, llavors ja tens camp per córrer. I us heu plantejat que posin en marxa la plataforma de préstec, de deixar-los electrònicament al club? Bueno, ara, per exemple, ara el mes d'abril fem una prova pilot que és, bueno, que ara el tenim engegat,
un club de lectura de novel·la electrònica, de llibre electrònic. Vam parlar, a veure, a començaments d'any va venir un autor d'Esplugues a presentar un llibre que havia sortit en paper i en electrònic i llavors vaig estar parlant amb l'editorial de fer una prova, de que ens regalessin el llibre amb el format en MOBI i en BPUB i fer un club de lectura sobre aquesta novel·la. Llavors tindrem l'autor, tenim els llibres gratis perquè ens els ha regalat l'editorial i la gent que s'apunta els enviem per correu electrònic a l'arxiu i llavors sembla que és el 21 d'abril ens trobarem per parlar d'aquesta novel·la. Jo penso que ara que teòricament ha d'arribar el llibre electrònic el mes d'abril a les biblioteques públiques obre uns camins importants per fer clubs de lectura. Perquè el problema dels llibres dels clubs de lectura és compres un lot de 20 exemplars, els llegeixen en un club de lectura i llavors nosaltres teòricament els hem d'enviar a la central, a Tecla Sala, on s'emmagatzemen i el mateix s'hi poden morir. Llavors el que fem nosaltres no, els llibres del club de lectura un cop s'han acabat els matxaquem a la biblioteca. Posem muntanyes allà i la gent quan veu una muntanya d'alguna cosa pensa que és bona. Això es veu molt al Corte Inglés, funciona així, llavors és adaptar aquestes eines. Volia dir que jo vaig anar al club de lectura aquest del T10 i que van fer aquests temes diferents. Llavors, clar, en el cas del Jordi Canal és diferent perquè ell era un especialista en novel·la negra i fa un club de lectura de novel·la negra. Però clar, nosaltres fèiem temes variats. Llavors, el que dirigia el club, per exemple, el que vam fer, que va ser molt interessant, va ser la novel·la europea del període d'entreguerres, perquè això va permetre no només parlar de la novel·la, sinó parlar de política, de parlar de per què es va produir la guerra, etc. I des del 14 fins al 40. I també el que portava el club ens donava cada vegada que hi havia un nou llibre, un full només per davant, parlant una mica de l'autor, parlant del llibre, dient per què havia triat aquell llibre. Vol dir que, clar, la persona que dirigeix el club també s'ho ha de preparar bastant, i ha de ser una persona una mica allò, no sé, culta o... Entens? Perquè, esclar, és el que dirigeix el club. Va bé fer dossiers sobre el llibre o sobre l'autor perquè llavors el lector que s'emporta el llibre a casa té alguna cosa més per engrescar-se a llegir-lo i per treure una mica més de suc. Sí, jo volia preguntar, pel que fa als premis que convoqueu, són tots dos en llengua catalana? A veure, l'ELAC Confidencial en principi va néixer com només en castellà. A partir de la tercera edició és en català i en castellà. El que passa és que cada any, fins ara, han guanyat novel·les en llengua castellana. Clar, a veure, els índexs de participació també varien molt. És a dir, si sumes no només la resta de l'Estat, sinó tot Llatinoamèrica, la quantitat és abrumadora. Tot i així, per exemple, un any hi va haver una novel·la finalista en català que posteriorment va guanyar el Premi Agustí Vehí de novel·la negra, que és La sang és més dolça que la mel. Aquesta havia arribat a finalista al Premi ELAC i l'any passat va guanyar un premi de novel·la negra en català. I llavors has parlat de la votació del premi i el de microrelat? El de microrelats és un lot de llibres de novel·la negra. Aquí a la participació de RBA. És dir, l'avantatge del concurs de microrelats és que és cost zero. És dir, em fas promoció per internet, reps per Twitter i per Facebook. Ho anunciem al guanyador amb un vídeo de YouTube, fem el llibre en format electrònic penjat en PDF
i enviem els noms i adreces dels guanyadors a RBA perquè els hi lliurin un lot de llibres. Llavors ens costa zero. No, el que passa és que això que s'ha d'engrescar i consolidar, però sobretot engrescar, perquè depèn de quin concurs montis. Quanta gent us participa? Unes 500 persones. Hòstia. Però clar, és a nivell, per exemple, el primer any va guanyar un argentí i un mexicà. L'avantatge és que pot participar i després, no sé, fa 2 o 3 edicions, no. És que aquesta em sembla que era la 5a, no sé si va ser la 3a o la 4a, que estava oberta a tot tipus de llengües. Que la feinada que haurien tingut, segons. Però vam pensar, anem de xulos. Que dius que és per internet i si hi ha temes engrescadors o no engrescadors, jo què sé, tenen molt èxit, no? Llavors dius, però clar, com ho traspasses al món universitari? Això és el que em preocupa, no? Perquè a fora... Bueno, aquí, clar, pensa una cosa, però aquí el públic el teniu recollit, vull dir, sabeu qui és. Clar, nosaltres, per exemple, el nostre públic, en principi, tenim la gent del barri, però després el de novel·la negra ens l'hem anat buscant. I clar, els camins que hem fet servir per projectar la biblioteca, llavors com a retorn és no sé, quan muntes alguna cosa com el concurs de microrelats, des del primer any hem tingut molta participació perquè ja teníem canals oberts. És a dir, la gent que et buscava per novel·la negra troba que ara fas un concurs i participa. No, però vull dir que és veritat que tu dius que coneixem el nostre públic, però fa falta engrescar-lo. És que aquesta és la qüestió. Aquí està la qüestió. Primer has de trobar els canals per engrescar el públic. Clar, jo amb això tinc l'avantatge que el meu públic de novel·la negra ja ve engrescat de casa. Clar, vol dir que ja és una gent que té un interès. Clar, el problema del públic universitari és que l'únic que tenen en comú és l'edat, més o menys, i que estan en una universitat. Però a partir d'aquí ja cadascú és fill del seu pare i de la seva mare. Més preguntes? El perfil de la trajectòria, clar, i una altra cosa és el tema d'acceptar donatius o no, però us han arribat donatius específics de simplement sí, no? Nosaltres devem ser una de les poquíssimes biblioteques públiques que accepten donatius. Nosaltres som una de les poques biblioteques que acceptem donatius. Generalment a les biblioteques públiques no els agraden els donatius perquè donen feina. A més, de vegades són llibres polsosos, repetits i tal. Nosaltres des de començament vam pensar que sí, que els acceptàvem, perquè ens interessava molt recollir... Clar, la biblioteca es va obrir el 99 i per tant al fons de la biblioteca no hi havia cap llibre de cap col·lecció de les típiques dels anys 70-80. No hi havia Cues de palla, no hi havia La negra de la Magrana, però tampoc hi havia el Libro Amigo de Bruguera, ni el Círculo del Crimen, ni el Club del Misterio, ni el... I llavors vam pensar que una bona manera de recuperar aquest tipus de fons era a través de les donacions, i la veritat és que ara jo diria que pràcticament el 50% ara devem tenir, o sigui, aquest fons deu voltar pels voltant dels 15.000, 16.000 documents. 12.000 deuen ser novel·les i 3 o 4.000 pel·lícules, i després hi deu haver prop d'un miler d'obres de consulta. Llavors, amb aquesta política d'acceptar donatius, ara el que sí que tenim és un fons que a mi em fa molta il·lusió, que és el fons de novel·la popular. És a dir, això, els bolsilibros, els llibres aquests de quiosc dels anys 30, 40, 50, 60, 70 i que es devia acabar al voltant dels 80, l'Estefania, el Silver Kane, el Luke Kerrigan,
Perquè això tota la vida se li n'ha dit subliteratura, allò, cosa que, per Déu, no hauria d'estar mai en un palau de la cultura com una biblioteca. Però, en canvi, és evident que és el tipus de literatura que ha fet que estiguem en un país que encara hi hagi algú que llegeix. És a dir, molta gent va començar a llegir amb aquests llibres. Llavors, encara que només sigui des del punt de vista sociològic, de història editorial i de tenir una mica de memòria, penso que és bo. A l'Hospitalet tenim un lector que és escriptor de novel·la popular, el Frank Caudet, que és un dels poquíssims que queden, junt amb el González Ledesma, i llavors aquest senyor ens està donant una part de la seva col·lecció i ara devem portar catalogats, no sé, 2.500 exemplars i anem pujant. I llavors penso que aquesta sí que és una col·lecció que tenim com a patrimonial, que no la deixem en préstec, però que en canvi penso que pot ser molt útil per fer treballs, jo què sé, doncs això, des de l'accés a la lectura fins a les cobertes que tenen, que són magnífiques, i els continguts, que són divertidíssims. I aquesta, a més d'haver-hi novel·la negra o novel·la policíaca, també hi ha western, hi ha novel·les romàntiques, ciència-ficció, terror. Precisament, hi havia un article al País d'en Sabater que parlava. Parlar, cridament. Un article d'en Sabater, precisament parlant sobre el llibre que... És que, a veure, jo penso que ara, des de fa uns anys, hi ha una certa reivindicació de la literatura popular, però aquests tipus eren senyors molt mal vistos. Eren uns tipus que escrivien una novel·la per setmana per pagar factures, com el tipus que treballa en un taller collant cargols. Llavors penso que encara que només sigui per justícia, s'ha de fer. El placer de la novel·la, es diu, de l'article. El placer de la novel·la, Fernando Sabater, oi? El diari, el País d'ahir. D'ahir? Ah, ho buscaré, no ho vaig veure. És que precisament m'ha fet gràcia perquè deies exactament el que deia. I a més és una llàstima perquè molts d'aquests autors s'han mort, evidentment sense cap mena de reconeixement, però ostres, encara en queda algun de viu, s'ha de fer alguna cosa. En moltes cases, a la biblioteca dels pares, hi ha aquests llibres. Tothom en té algun. Hauríeu de fer una crida perquè cada casa segur que hi ha novel·les d'aquestes. Sí, sí. Moltes, en parla. I a Barcelona, al Mercat de Sant Antoni, hi ha un moviment important. Bueno, algú vol preguntar alguna cosa més? Tanquem la sessió, doncs? Ara jo només... Sí? Sí. Tu ja fes una cosa valent, no? No, que si tenim dubtes el podem trucar, no? Ai, que hem obert el club de fans. Ai. Com vulgueu. Bé, no, com heu vist, és una persona amb una àmplia cultura literària. La proposta era que ens donés idees, que ens potenciés la creativitat per les coses que hem d'organitzar de cara no solament a la ciutat, sinó als nostres estudiants, i sortir una mica del que és la docència i la recerca clàssica i la transferència del coneixement, que és la nostra feina essencial, però que també ens hem de dedicar, jo crec, a altres coses, que el món és ampli i els universitaris també ho han de saber. Per això hem demanat a en Jordi Cadinyes que ens ho expliqués i espero que ens doni idees. I Joan, com a professor que també és molt creatiu i vols organitzar un club de lectura, doncs espero que també t'hagi aprofitat la ciència d'en Jordi. I jo només us volia comentar que també, si com a més informació de la que has dit tu, Jordi, hi ha els clubs de lectura virtuals que ha muntat la Generalitat, que n'ha parlat una mica l'Àngels, que no sé jo això si és gaire... si és fàcil o si és complicat. Si conversa amb Ferran Pinyol, conversa, no sé això si és molt difícil de muntar.
No ho perquè sé. has d'organitzar, això ho farem venir algun dia, que ens ho expliquin, perquè o parlarem amb la Lourdes Reyes, perquè és una de les col·laboracions que podem fer amb ella. O sigui, com fan perquè qualsevol lector tingui accés a un senyor que vés a saber si està a Barcelona o està a Londres i que tu li puguis fer les teves preguntes sobre un llibre determinat o una cosa. I que és un altre tema que també ens agradaria, que el demanarem a la Biblioteca Pública de Girona quan... El que passa amb els virtuals el que es perd és una mica la trobada. En realitat la gent s'apunta a un club de lectura per trobar-se amb persones. Llavors el virtual, a veure, que és fantàstic perquè pots parlar inclús directament amb l'autor i pot ser molt enriquidor, però en canvi perd aquesta part de trobada. Jo em trobo amb gent que, per exemple, fan la sessió del club de lectura un dimarts i el dijous pot venir l'autor del llibre que hem llegit el dimarts. El dimarts et venen les 20 persones i el dijous te'n venen 7 o 8 dels 20 que havien vingut el dimarts. Vol dir que el que a ells els interessa realment és llegir el llibre i trobar-se amb una sèrie de gent amb la que comparteix interessos comuns. Sí, sí. Però vaja... No, jo parlava a més de la dificultat que deu suposar això, de tenir a mà per internet una persona i no sé quin lector li... No sé com ho deuen fer, bueno, és un altre estil. Sí. En fi, s'ha acabat el 8è workshop. Gràcies per haver vingut, un any més, us espero tots l'any que ve. I res, doncs, bon cap de setmana.